Doncs mira, el vaig conèixer perquè veníem a les jornades que organitza la plataforma Malalties Minoritàries pel Dia de les Malalties Minoritàries. Sabíem què es feia i bueno, ens semblava molt interessant. Tot el tema del medicament és un tema on l'associació no estava molt ficada i vam dir, bueno, anem a provar a veure què és això de la SAMER. Doncs una miqueta totes, perquè, per exemple, amb el mòdul de genètica, potser pel perfil de la nostra associació és on estem més familiaritzats, perquè també organitzem jornades científiques, llavors és un llenguatge que tenim més proper, és una associació que està molt enfocada al suport a la investigació i a l'ajuda psicosocial, però clar, conèixer també les altres vessants de desenvolupament dels medicaments, d'investigació, marc regulatori, bioètica, ens ha semblat superinteressant, de veritat. Totalment, vull dir, sí. De fet, ja ho hem anat dient i tenim membres de l'associació, la nostra junta directiva, que ja per l'any que ve ja els hem dit no t'ho pots perdre i ho heu de fer, sí.